El Club Futbol Sala Muniz 99 va caure golejat per 0 gols a 7 contra el Solsona. Els entrenats per Juanjo Amigo van plantar cara al rival i fins i tot el van superar en alguns trams de la primera part, però durant la segona meitat els visitants van ser molt superiors. Bueno, per mi el partit, en quant al joc en si, són dos cares. Una primera part per mi, que en joc ha sigut no estat dolenta, tenint ocasions, no han entrat. Ells, amb xuts de fora, han pogut marcar dos gols i ja vas a contracorrent. I la segona per mi ha sigut... Bueno, la segona es podria dir que quasi no hem estat a pista. Potser estàvem més pendents d'altres coses, potser no hem sortit prou convençuts de poder remuntar. Però de la part ha sigut una desconnexió nostra que ha propiciat que ells vagin amunt i acabem un resultat tan avoltat. El partit va començar igualat. El Muniz generava ocasions i fins i tot van enviar una pilota al pal, però va ser el Solsona qui es va avançar amb un gol de Marc Balletbó. Després els molinencs van tenir ocasions per empatar. Una altra vegada van trobar-se amb el pal, però el Solsona va ser més resolutiu, fent el 0-2 gràcies a Eliseu Ribalta abans de marxar al descans. Així es va acabar la primera part. Sí, és el que, com he dit abans, la primera part és això. Hem tingut altres ocasions, pals, segons pals, que no entren. Aquest any, que sigui, no estan entrant. També barratxes, el gol barratxes. I ells en dues ocasions han pogut ficar-la. I aquí és més eficaç, al final es nota. I avui és un exemple clar, aquesta mitja part, marxant 0-2, quan potser un resultat més just ha sigut més curt o potser sobre la nostra. Potser es diu molt, però potser també. A la segona part només va haver-hi un equip sobre la pista. El Solsona va passar per damunt del Molins en tot moment i en tots els aspectes del joc. Era un poder i no voler per als molinencs, que es van veure superats. De fet, el Solsona es va emportar els 3 punts amb comoditat, golejant el Molins. Amb gols d'Eliseu Ribalta, Marcel Chandri, Antoni Márquez, Marc Balletbó i Andrei Turk, el partit va acabar 0-7. Una miqueta, jo crec, les presses. Quan tens presses no penses, deixes que ells, a part que estaven molt tancats, els propicies que puguis perdre més ràpid, que puguin tirar més les contres. També tenim desconnexions perquè estem més pendents de variables externes, digue-li àrbitre, digue-li el que sigui, que això fa que no estiguem 100% mentalitzats en el que toca. El Muniz 99 és ara 12è, quart per la cua de tercera nacional, amb 9 punts.